I si parlar bé ja ens costa, la cosa es complica quan hi afegim música. Alguns no van passar ni per l'Acadèmia de la Nina, i es nota. Encara que en aquesta actuació hi sentiu crits de fons, el nostre notari us assegura que no s'ha torturat cap animal. A tot estirar, s'ha torturat l'espectador. Endavant. Música!